Hola, anem a veure com resoldre l'exercici 2, val? O millor dir, la pràctica 2. Vale, us comento ràpidament. Bé, com veieu, està la solució del problema, el PDF així teniu la solució, i com veieu el que tenim és uns valors que són les dades de precipitacions d'aquestes ciutats durant aquests mesos, val? Com veieu, així el que n'hi hauria que calcular en la màxima de cada una de les files doncs és la màxima de, com veieu, entre Madrid, Barcelona, València, Sevilla i Bilbao, que seria 20 litres que van caure en Madrid, en el mes de gener. Bueno, doncs la màxima de gener serien 20. I la mínima? Doncs la mínima serien els 3 litres de València. Bé, això per a cada fila. Què utilitzem? Com vos dic així, les funcions max, les funcions min, i després la suma. Ja veurem on utilitzarem la funció suma. Bé, doncs com veieu, així teniu les màximes de cada una de les files i també les mínimes. Bé, així tindreu els totals. Els totals se poden calcular de diverses maneres. Per exemple, la màxima. La màxima així seria, podem fer de les dues maneres. O calcular el màxim de tots els valors o calcular el màxim dels màxims. I en el cas del mínim també podríeu fer el mateix, o calcular el mínim de tots els valors o calcular el mínim dels mínims. En els dos casos tindreu la solució que és 0, tant si ho feu d'una manera com d'una altra. I precipitació farà referència a la suma de totes les precipitacions de totes les ciutats. Bueno, això quan el full 1. I el full 2? Doncs el full 2 també no és massa complicat. Teniu uns valors en les antigues pessetes i tindreu també un valor fixe, per això vos dic utilitzar referències relatives i absolutes, que és el canvi. Bé, doncs quan fa uns anys, vosaltres no ho vau conèixer, però en Espanya funcionaven les pessetes, abans d'arribar l'euro. I res, quan se va d'alguna forma establir l'euro com a moneda, el canvi va resultar aquest. Per 166,39 pessetes te donaven un euro. Què teniu que resoldre així? El que teniu que resoldre és aquestes pessetes, quants euros serien? Sabem que el canvi és aquest. Bé, la resposta és prou senzilla, és a dir, que és la divisió entre les pessetes i el canvi. Bueno, doncs ahí teniu dos columnes a reomplir i fixeu-vos que en aquest cas també en la columna de més a la dreta l'operació és la mateixa. Què canvia d'una a l'altra? Com la representació numèrica. Fixeu-vos que així no tinc zeros a l'esquerra, és a dir, fixeu-vos que així tinc 8,08, mentre que així tinc 0,8,1. Què està passant així? Doncs primera, que està arredonint per una banda així en un decimal, per tant el 0,8 passa a ser 0,1 i a més completa amb un 0 a l'esquerra quan únicament hi ha una xifra, i van amb dos zeros quan ja veieu el valor així, el que fa és completar sempre com a mínim en dos xifres, per tant reomplir en zeros. Doncs això és l'únic canvi, l'operació és la mateixa, l'únic que canvia és la representació numèrica que se fa d'aquest valor. I el full 3? El full 3 és una miqueta més complex, perquè així tinc que introduir tot el tema de les referències absolutes parcials, que ni són relatives ni són absolutes, és el que s'anomena mixtes, i com és una miqueta més complex, el farem en casa encara, dic jo, en l'aula tots junts. Bueno, vos prepararé tot seguit un vídeo també de la pràctica 3. Bueno, fins al pròxim vídeo.